els casos que venen a la sindicatura són molt variats. Des del ciutadà que li posen una multa i que considera que no li tenien que haver posat, no? Fins casos més complexos com pot ser la reclamació d'una plusvalia, passant per casos de serveis socials. La immensa majoria dels casos, per no dir pràcticament el 100%, la resposta dels serveis socials ha sigut correcta. N'hi ha altres casos que són més complexes, com són sobretot el tema dels impostos. I amb això ens trobem amb molts problemes. Tenim una mitjana d'unes 100 consultes a l'any. I de queixes, o sigui, queixes una mitjana entre 35 i 40. El que sí que tenim també és molt assessorament, no? O sigui, persones que venen buscant una resposta que no la pot donar el síndic, però que els reconduïm, no?, a altres administracions o li expliquem què és el que té que fer. Aquests 5 anys enrere, pues, han sigut una experiència molt positiva en el sentit de que hem pogut ajudar a molts ciutadans de Viladecans que es trobaven indefensos davant de l'administració. I aleshores el síndic, a pesar de no tenir un poder executiu, sí que fa unes recomanacions i unes suggerències que moltes vegades són recollides per l'administració, i això afavoreix i simplifica la vida dels ciutadans. Aquesta renovació significa que és un reconeixement per part del ple del treball fet durant aquests 5 anys enrere, no? La veritat és que per una persona com jo, que s'ha dedicat molts anys al servei públic, no? Pues significa, és molt important, no?, continuar amb aquesta tasca de servei als ciutadans de Viladecans, i sobretot als ciutadans, per dir-ho d'una forma, que són casos que molt peculiars i molt que surten de la normalitat. Jo considero que els principis que té que tenir el síndic són sobretot el tema de la defensa dels drets dels ciutadans, defensa dels drets humans, i sobretot aplicar en els casos que ens venen la igualtat i l'equitat. El síndic les qüestions generals sí que les pot abordar, però sobretot el més important és defensar els drets humans, defensar els drets de les persones. I a vegades es presenten casos complexes en el tema de la defensa dels drets dels ciutadans, i en aquest tema, per això, la figura del síndic és una figura important dintre del que és l'organigrama de l'Ajuntament.